Els carrers del Prat s'han omplert de ciclistes durant el matí del diumenge amb motiu de la 24a Festa de la Bicicleta. El recorregut, que s'ha iniciat a les 10 del matí a la plaça Catalunya, ha passat per diferents indrets del Prat, com la plaça de la Vila o la carretera Marina, fins a arribar al Parc Nou. La pluja ha estat la protagonista a la sortida, tot i que finalment ha respectat els ciclistes que han pogut gaudir d'un matí lúdico-esportiu. El trajecte llarg per tota la ciutat, molt bé, i bé, ara arriba aquí, poder disfrutar dels jocs, d'esmorzar i a veure si tenim sort en el sorteig. Pues aquest any és la primera vegada que ho fem, ens ha agradat molt. És una festa, trobo que és una festa molt maca per conèixer tot el poble, bueno, està bé. Molt bé i que no et canses res, que una mica més ràpid no passaria res. Pues em sembla molt bé, cada any venim, fem una convocatòria amb tot el Club Natació Prat perquè vinguin aquí. Ah, molt bé, molt maca, hi ha molta participació i sobretot bueno, és un dia així molt especial per fer esport, per conèixer el Prat una miqueta i bueno, per tenir així una sortida amb els nens, amb família, amb tranquil·litat. Molt bé, molt bé. Al Parc Nou s'ha fet una botifarrada per a tots els assistents i diversos jocs en bicicleta. Com ja és habitual, la jornada ha finalitzat amb el sorteig d'una bici d'adult i una de nen. La Festa de la Bicicleta d'enguany, organitzada per l'Ajuntament del Prat, ha estat tot un èxit de participació.